Sergi, Patrícia, tinc una notícia que s'exagerarà la política catalana com si fos el serrell d'una mugronera. Si és el del referèndum, ja tenim resposta de la Moncloa. No, és una altra cosa. Hem fitxat una estrella mediàtica. Hòstia, ella vas dir el mateix a les generals i va resultar que havíem fitxat en Francesc Marc Álvaro. I vas fer el mateix a les municipals i van fitxar el Juanjo Puigcorbé. I a Constantí! I havíem fitxat el bateria dels Pets! Aquest cop és veritat. És el català més famós des de Pau Casals. Amb el mateix compromís patriòtic que Pau Casals. I que coi, amb el mateix patinat que Pau Casals. Molt bona nit! Ai, anem a veure el temps que farà... Enlloc! M'és igual la sequera, em toca fer campanyes. Ja em vol assolar el temps que fa el riu de canyes. Me n'aniré a Brussel·les, que es foti el Cruelles. He iniciat la nova etapa i és que ara soc polític. I no m'importa el que diguin, qui em critiqui és imbècil. És moment d'anar a fer mítings com un bon polític. Vull conèixer el Maritim Pim. Ara soc polític. Pel canvi climàtic, no només sóc un canvi, tinc ara soc polític. Què tal, Esquerra? Molt bona nit! Companys, hem fitxat en Tomàs Molina. Benvingut. Gràcies, molt bona nit. De cara a les eleccions, s'espera una pluja de sufragis per Esquerra Republicana. És la cara més mediàtica que hem pogut trobar. Els altres candidats eren el Petri aquell vermell, que no era tan famós com el primer Petri, l'única germana de la família Farelo, que no és famosa, o un senyor que diu que és el de la barba de la trinca, però no ho podem confirmar. Penseu una cosa. Si hi ha una persona a qui tots els catalans fan cas, és l'home del temps. Companys, no sabeu que aquest cap de setmana s'espera una pujada generalitzada de les temperatures? Què feu, tant de pedots? Ah, sí, no és que no ho sabíeu. Hòstia, és veritat, li estem fent cas? I segur que encaixaran el nostre partit. Fem la prova. Tomàs, com acabaries amb el canvi climàtic? Va, molt fàcil. Proposaria una taula de diàleg amb l'anticicló de les Açores i negociaria un nou model meteorològic per Catalunya. Aquest tio és un geni! Tomàs, benvingut a Esquerra! Me cago, nena, molt bé, home! Vinga, ja pots anar a fer campanya. Molt bona nit! Ui! Molt bona nit. Se'm sent? Sí. Bé, continua la sequera de vots que es deixa notar a Esquerra Republicana, com s'aprecia en aquest mapa de les enquestes. Esperem que aviat caiguin precipitacions electorals en forma d'escons perquè fan realment falta. Molta falta! I ara sí, connectem amb la càmera del Parlament Europeu. Mireu, que bonic, eh? I que gros. Aquí? Aquí dins hi seré jo. Al costat d'un paio de Bildu. Ex. Que no sé qui és. Voteu-me, sisplau. I acabem ara sí amb unes imatges que ens arriben de Kentucky, als Estats Units, on no van votar Esquerra Republicana. Ups. Ni aquí. Aquí tampoc. Ni aquí. Aquests? Tampoc. Ni aquests? Voteu-me! Voteu-me! No sigueu imbècils! Moltes gràcies, Tomàs. Ja ho tindríem, eh? Vinga. Més informació al meu compte d'Instagram o al meu compte de Twitter, que ara és X. Vull dir que Twitter es diu X, no que el meu compte sigui X. Vull dir que no surten ni tites ni perrussos, eh? Ja ho havia entès, eh? Au, va. Voteu-me! No ho sé. Jo potser li hauria dit a en Mauri, eh?